Des de Som Comunitats, Fites Terres de l'Ebre, tenim l'encàrrec d'acompanyar les comunitats energètiques per a desenvolupar millor la dimensió comunitària. Llavors, hem pogut observar que són pilars fonamentals tindre en compte, per una banda, tant la perspectiva de gènere interseccional, l'àmbit de l'energia està molt masculinitzat i les comunitats energètiques de forma espontània així també estan configurades, per tant, això ho hem d'activar. Per altra banda, tota la part de la dimensió comunitària, molt vinculat en el sentiment de pertinença i molt obrint la mirada a donar la benvinguda a diferents maneres de participar i de sentir-se acollides a la comunitat energètica. I per una altra banda també la dimensió més d'inclusió social, tenint en compte que la comunitat energètica pot ser un agent transformador enfront les situacions de vulnerabilitat energètica. La majoria de cooperatives, les juntes, els consells rectors, solen ser persones d'una certa edat, d'un cert grup cultural, i que estem en un grup social molt concret. La mirada de Fites jo penso que és molt important perquè ens ajuda a veure i arribar en aquest grup més ampli de persones. Aquests 6 mesos han sigut fructífers perquè ja veieu el que estem fent avui aquí. Ens han ensenyat a entendre que ens hem de donar a conèixer i hem d'obrir-nos a tota la comunitat perquè és una cosa que si no som tots no serà res. Llavors ens costa molt entrar en aquestes dinàmiques, d'arribar a tot el públic, perquè tenim les persones que ja estan interessades en aquests temes, que els tenim, aquests ja els tenim. Ara, llavors hi ha tota una altra gent que podrien estar interessats, però és que ni ho saben. No se'ls ha despertat aquesta pregunta de dir qui són aquests? Encara no saben ni que existim. El que promou la festa d'avui és apropar la cooperativa energètica al poble, donar a conèixer la feina que fa, a què es dedica, i promoure la participació d'altra gent a la cooperativa. Llavors avui potser hi haurà més gent que ens coneixi i sàpiga que el que estem fent és pel bé de tots, de la comunitat. El dia d'avui és molt important, perquè és la cara visible, però el treball previ de construcció d'aquesta festa és molt important perquè és el que fa vincle amb el poble. Al final el que volem és que el poble s'impliqui també i conegui la festa de primera mà. Això ho podem fer a través de les escoles, dels instituts, dels centres educatius del municipi, a través dels comerços, dels mitjans de comunicació local i al final comptar amb tota la comunitat perquè quan arribi el dia d'avui la difusió, a banda dels canals que ja fem servir, hagi sigut més de tu a tu. Al final semblaria ser que tan important com és per a les comunitats energètiques tindre espais on prendre decisions i on avançar en tot el tema societari, en tot el tema de finançament i viabilitat econòmica i en tota la dimensió més tècnica energètica, que és principal i necessària, alhora també caldria pensar que tan important és tindre aquests espais com tindre espais on hi hagi persones que es preocupen d'obrir camí en perspectiva de gènere, en tema d'inclusió i en tema comunitari. Llavors, només tenint en compte això, jo crec que ja les comunitats energètiques faran un pas endavant més direccionat i en això Tarsos ha sigut una mica qui ens ha donat aquest estímul de que per aquí anirem obrint camí.